En els casos d'artrosi de polze o risartrosi, una de les ferramentes fonamentals és el ferulatge, que ens permet estabilitzar l'articulació i baixar la seva irritació. En aquest cas que esteu veient ara mateixa, el ferulatge que estem fent és per a la immobilització de l'articulació trapeziometacarpiana per un cas d'artrosi de polze. Esta fèrula ens permet que la persona estabilitzi la seva articulació i pugui realitzar les seves activitats de la vida diària sense major problema que tenia abans. No seria l'única ferramenta que gastem, sinó que posaríem un programa d'exercici per tal de potenciar alguns músculs de la mà i estabilitzar l'articulació per obtindre millores a llarg plaç i no dependre únicament del ferulatge. I me vaig alçar el dijous en un dolor impressionant i me se va inflamar molt la mà. En un principi jo me pensava que era un mal moviment que havia tingut en la mà d'algo. Però el dimecres quan vaig vindre a Pilates, el dilluns quan vaig vindre a Pilates, Guillem m'ho va mirar i me va dir que era de l'artrosis. I ara m'han ficat la fèrula i pareix que estiga, o sigui que al tindre el dit que no el menege, el punt que tinc ahí, que és on me fa mal, no me fa mal. Aquest és el que tinc, però de totes maneres no me fa mal i el dur molt bé. Molt bé, ha sigut molt eficaç. En aquest cas, la pacient ens comentava que tenia un dolor en la base del polze quan realitzava sobretot activitats en la vida diària, com menjar en cullera, estendre la roba, escurar. En aquest cas era molt important per al seu manteniment de la vida diària estabilitzar d'alguna manera i obtindre uns resultats a curt plaç. D'aquesta manera, el ferulatge és una ferramenta que ens permet aconseguir resultats respecte al dolor d'una manera molt ràpida. Així, al Centre de Fisioteràpia La Trobada, si en el teu cas tens dolor en la regió de la mà o el canell, podem valorar el teu cas i estudiar el tractament més pertinent.